Abans l'escoltem a vostè, senyora Moliner. Doncs vas veure la sessió de control? Sí, vam estar pendents de la sessió de control, també. Els catalans la van veure, eh? Les audiències del 324 van ser històriques ahir. Com que demà és la castanyada, deixeu-me fer un símil d'aquells de proximitat, de temporada, de quilòmetre zero. Ahir, al Parlament de Catalunya, algunes persones, no totes, es van quedar de pasta de moniato. Què és quedar-se de pasta de moniato? Com es pot explicar als que no feu la castanyada i feu el gelouí? Doncs dient-vos que se'ns va quedar aquesta cara. Re. Per què? Doncs perquè, com ens explicava la nostra companya Anna Figuera, uns convidats del PP van demostrar un comportament, jo diria, un comportament més lleig que un cotxe per sota. Un d'ells va fer el símbol feixista quan va ser expulsat. Ho remarco perquè ara, pel que sembla, diu que no, que ell saludava. Mirem-nos un moment. Els senyors del públic que acaben d'aplaudir els demano que surtin de la sala. Ja els he avisat. Ja poden sortir. Home, si saludava molt així, M'agrada molt que el PP es passi el dia trobant nazi tot el que fem, però quan hi ha un senyor convidat per ells que aixeca el braç com els nazis, llavors no diu res. Si fas això, ho remarco perquè aquest senyor va fer així, aquest gest tan bèstia, a Alemanya, per exemple, comets un delicte. Fa 2 dies, l'Alicia Sánchez Camacho li va donar la raó al Miquel Iceta, quan ell ja s'havia disculpat, per cert. Assegura que el primer secretari del PSC va dir el que tots sabíem al comparar les plebiscitàries amb el nazisme. Ella va dir, si el govern coincideix amb altres moments històrics de reformes plebiscitàries de règims que no tenen res a veure amb nosaltres i que no els volem mai, perquè formen part de la història negra de la humanitat, això va dir, hauria de començar a fer una reflexió seriosa. Això és el que va dir ella. O sigui, tot us sembla nazi, excepte el que és nazi. Per cert, el senyor en qüestió, en sortir expulsat, va fer unes declaracions molt emocionants. Va dir, a mi hijo en la escuela, en clase de música, le hacen hacer de bastoner, que le den una guitarra que tendrá más futuro. Ja vam denunciar en aquest programa, aquest senyor té raó, aquesta pràctica bàrbara. Els nens soldats, són ensinistrats per a la guerra. Ara veureu unes imatges que us poden pertorbar, fereixen la sensibilitat. Són imatges de nens fent de bastoners sent ensinistrats. Nens soldats entrenats en la violència. També van denunciar la pràctica bàrbara, una pràctica encara més bàrbara, i atenció, perquè em sap molt greu que us haig de posar imatges que us faran patir, de fer cagar el tio. Bullying a un tronc. Se l'amenaça i se l'obliga a defecar. I no només se l'amenaça. O sigui, tio, caga torró, i llavors s'especifica que sigui d'avellana o de pinyó. Perquè si no et fotré un cop de bastó. O sigui, se li exigeix com ha de ser el producte defecat. No caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. O sigui, a sobre, exigència. I no és l'únic moment gore de la cultura catalana. Què me'n dieu d'en Patufet? Un conte que s'explica a l'escola on va aquest nen bastoner. O sigui, és la història d'un nen, el Patufet curt de talla. Quan el bou farà un pet, sortirà en Patufet! O sigui, un nen curt de talla expulsat per via rectal. No podíem fer-ho com la Caputxeta o les 6 cabretes, no, les 7 cabretes. Havíem de fer-ho amb la rima més sofisticada de la història. I el bou va fer un pet i va sortir el Patufet. Per no parlar del famós embarbussament. En Pinxo li diu al Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I el Panxo li diu al Pinxo, punxa'm, però a la panxa no. És a dir, sadomasoquisme, tortura consentida, en Panxo està tan adoctrinat
que consent que li clavin un punxó, però especifica que no sigui en aquesta part del cos. I això és que és molt fort. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. És molt fort. Canibalisme judicial. O sigui, al Super 3 passarem al silenci dels anyells aviat. No seria més civilitzat dir, com a mínim, 16 jutges d'un jutjat mengen foie d'un imputat? Sisplau, sisplau, sisplau. Tindria més relació amb tot el que estem vivint, senyora Moliner. En qualsevol cas, no ho tornarem a repetir. Després, més.